Com esteu aquesta tarda? El temps serà més tranquil i només cauran alguns ruixats puntuals en punts del Pirineu i Prepirineu, però encara queda una altra tongada de ruixats abans no arribi Sant Jordi. En aquest cas afectarà, com esteu veient, sobretot les comarques de l'extrem sud de Catalunya i País Valencià, Baix Ebre, Montsià, especialment també molts sectors del País Valencià, i poden haver-hi acumulacions importants de precipitació que arribin a superar els 30-40 litres per metre quadrat, i també aquest dijous esperem algunes gotes més puntuals cap a Ponent, a l'altiplà central, alguns sectors fins i tot del Camp de Tarragona, com més al nord i més al nord-est, sobretot amb menys núvols i menys possibilitats de pluja de cara a aquest dijous. En canvi, per Sant Jordi el temps canviarà completament. Si ens mirem les acumulacions de precipitació per dies en aquest cas, el que veureu és aquest dijous, sobretot aquestes acumulacions importants a l'extrem sud de Catalunya i País Valencià. Divendres queda totalment net, i de cara a dissabte i diumenge poques complicacions també, però sí que és veritat que alguns models de previsió apunten que diumenge podríem tenir alguns ruixats en sectors, sobretot de Ponent i punts del Pirineu, una tendència que podria anar més de cara a l'inici de la setmana que ve. Sembla que tornaria la inestabilitat dilluns i dimarts, però sobretot concentrada en punts del Pirineu, Prepirineu i comarques de Ponent, més que no pas a prop de la costa. En tot cas, aquest temps de cara a l'inici de la setmana que ve ja el concretarem de cara als pròxims dies. Si ens mirem mapes de nuvolositat, veureu que, a més, per Sant Jordi s'obriran moltes clarianes. Serà el moment, probablement, de més sol de tota la setmana, perquè el cap de setmana es tornarà a tapar una mica amb alguns núvols prims dissabte, i diumenge probablement sigui un dia més variable, mitja nuvolat, i, com hem comentat, fins i tot amb la possibilitat d'alguns ruixats més puntuals. A part d'això, també hem de parlar de les temperatures. Si ens mirem el mapa de moviment de masses d'aire, els mapes de moviment de masses d'aire, el que veureu és que de cara al cap de setmana comença a treure una massa d'aire més càlid, que sobretot afectarà les Balears, però que també més puntualment farà pujar la temperatura a Catalunya. I pel que fa a la diferència de temperatura entre avui i els dies vinents, el que veureu és clarament com aquest dijous baixa el termòmetre. Aquest dijous esperem que faci fins i tot encara més fred en algunes comarques de Ponent i de les Terres de l'Ebre. En canvi, la baixada de la temperatura no es notarà en comarques del nord-est, i a partir del dia de Sant Jordi sí que ja el vermell domina, clarament puja la temperatura, i esperem que tinguem ja un ambient primaveral. No tornaran les baixades de temperatura que hem anat repetint en aquest inici de la primavera. De moment, el tram final de l'abril serà amb valors més alts de temperatura clarament que aquests últims dies, i amb una sensació, per tant, normal per l'època de l'any. Acabem aquí, com sempre, amb un parell de les fotografies que ens feu arribar.